Francis! Marta Lozano! Paqui Tomàs! Molt bon vespre, benvinguts, un altre vespre més. Aquí, no ho sé, tu! Aplaudiments! Escolta, Montse, avui em toca que és el tercer programa que venc i encara no he pogut fer la meva demostració. Que és desgraciós, Diego Lomán. És un home que viu en el carrer. No té ni un duro. Però, Diego Lomán, ets feliç? Jo volia fer el meu número. Ara, atenció. No és en Dani Pedrosa, ni en conservas Dani. És en Dani Leiva. Fort aplaudiment! Buenas tardes, la radio. Molt bé, Paqui, Tomàs, gràcies per estar aquí amb nosaltres. Moltes gràcies. Què opines d'en Dani? És guapo? Està bo? No, mira, amic nostre, jo en Dani l'agafaria, el mandaria a fer un tombet. Un tombet, gràcies, Paqui. I na Marta, mira que guapa, bon que li faries a en Dani, tu. A mi en Dani m'encanta perquè canta molt. Parau, atenció, me diuen que tenim una telefonada. És un cas impactant, sorprenent. Qui és? Hola, som en Joan Montse. Joan Montse? Ets feliç? I tu? Ets feliç? Dani Leiva, això és un cas paranormal, què opines? Yo creo que sí que estoy... Puc fer la meva demostració, diàbolo. Amén, però tu ets capaç d'interrompre una estrella de la música. Perdona, tio. Diàbolo, fes la teva demostració. Va, en tot vostès, Diàbolo, demano un fort aplaudiment. És per dalt sanetes. No me'n recordava que fins aquí acabàvem la nostra edició de No ho sé tu. Han tingut en Dani Leiva, que l'han conegut un poc més. Vinga, fins una altra. Aquests amics nostres!